Hola, sóc Ramon Gené i m'encanta l'art, la pintura, l'escultura, l'òpera. El cactus! L'art és com l'Oriol Mitjà, és a tot arreu, però no li prestem prou atenció. Per això, avui us parlaré de l'art que trobem en el nostre dia a dia del confinament. Per exemple, contempleu la majestuositat d'aquesta obra, inspirada en el cèlebre quadre de Leonardo da Vinci, L'últim sopar, i titulada Non fregato tutti plato. Mireu com ressalta aquesta paella, tacada amb la famosa tècnica de l'oli. Concretament, l'oli de les croquetes! La música també s'amaga rere les accions més quotidianes. Només s'ha de saber escoltar... com aquesta sinfonia titulada Liberato a Willy en re bemoll. I és que en temps de confinament la música pot fer acte de presència en qualsevol moment. Ho sentiu? És la meravellosa melodia que interpreta el nen del quart primera amb la seva flauta màgica. Sento com la música penetra la meva oïda i la música flueix. Ah, no és sang! L'arma per fumetar el timpà i l'únic que sento és... pii!